L'empresa Geodis serà l'encarregada de realitzar l'estudi topogràfic de la plaça de l'Oli, el primer dels estudis previs necessaris per bastir el projecte de recuperació de les finques d'aquest àmbit per destinar-les a usos residencials que l'Ajuntament de Valls contempla desenvolupar durant aquest mandat. De fet, a banda d'encarregar aquest aixecament topogràfic de la zona, el consistori ballenc ha reservat pel pressupost de 2020 una partida de 70.000 euros per iniciar les primeres expropiacions dels immobles afectats durant el proper exercici. La dotació econòmica servirà també per realitzar treballs previs com l'anàlisi d'estabilitat dels arcs i espais a conservar, així com estudis del subsol. I durant aquest 2020 també hi ha la partida del pressupost per iniciar totes les expropiacions, que quan sigui el POUM executiu es podran iniciar. I hi ha també, dins d'aquesta partida, hi ha la recuperació, el treball en el subsol de la plaça. Quan s'actua allí, quan es va fer l'últim projecte d'urbanització de la plaça, no es va actuar en el subsol, hi ha problemes d'humitats i entenem que s'hi ha d'actuar, per tant aquesta partida del 2020 també inclou aquests treballs i també els treballs previs i estudis previs del projecte. Les expropiacions s'iniciaran una vegada el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Valls aprovat aquest any pel consistori ballenc sigui ja executiu. L'expropiació afectaria 8 immobles situats entre la plaça de l'Oli i el carrer Espardanyers. L'àmbit afecta una superfície de 500 metres quadrats i un sostre residencial de gairebé 1.400. Actualment, part de la via pública que dona aquest àmbit es troba tancat per garantir la seguretat dels vianants. L'Ajuntament va anunciar aquestes mesures als veïns en el marc d'una reunió de la taula estratègica del barri antic, que actualment conformen representants de les associacions de veïns del Centre Històric i del Portal Nou, representants polítics dels partits amb representació al consistori i regidors de govern. La taula estratègica es reunirà cada 2 mesos, al temps que el consistori també facilitarà la comunicació amb els veïns a través del correu electrònic centrehistoric@valls.cat.